el bombardeig de Barcelona durant la guerra no, no es parlava gaire, els meus pares no parlaven gaire perquè eren de dreta, sí que s'havien amagat i s'havien amagat, però durant el franquisme no es parlava, ni del bombardeig de Barcelona per Mussolini i els italians, ni del bombardeig de Guernica, per exemple, amb els alemans i els nazis. Això no es parlava gaire. Després et vas entrant. En el moment que vam bombardejar aquí a Barcelona, hi havia molta gent aquí que volia escapar-se en barcos, que després se'n van anar cap a València, i van aprofitar i bombardejar. El primer experiment va ser el Guernica, al País Basc, que va ser el primer bombardeig d'una població civil per l'aviació militar. Van matar tothom. I aquí van fer una mica això, la gent es va acollonir molt. Però aquí ja havien preparat, tenien uns refugis preparats, que es poden visitar, i la gent s'amagava als refugis. Va ser bastant fort, sí.